La tercera división del Formentera podría proclamarse campeón matemáticamente la semana que ve. Los de Tito García San Juan van golejar el Campos, que va certificar el seu descens a regional preferent. Victòria sense contemplacions del Formentera. Al minut 1 va arribar el primer gol per mitjà de Linyan. Encara la primera part, Juan Antonio va fer el 0-2. Gabri Gómez va aprofitar l'errada en el refús de Toni Mas per fer el tercer. El davanter va repetir el minut 66 i va firmar un doblet, ben igual que Juan Antonio. El Formentera pot ser campió diumenge si guanya i la penya no ho fa. El Campos ja és equip de regional preferent. També ahir el Sant Rafael i el Binissalem varen empatar un. Arbeloa va avançar els Rafalers i Ramon Mondejar va empatar amb un bon gol. El Son Cladera va guanyar el Rotlán Molina amb un solitari gol de Jero del Olmo. Els de Pablo Maqueda continuen tercers per la coa. La penya esportiva va empatar un amb el Llosetense. Pau Pomà va marcar pel d'Eivissancs i Jaime Hernández va enviar un obús al fons de la xarxa. La penya és ara segona gràcies a la travelada del Poblense a casa contra el Constància. Els poblers són tercers i acumulen 4 jornades sense guanyar. L'Alcúdia continua tancant la zona de play-off després de guanyar per 0-1 al Mercadal. Els menorquins són a un punt del descens directe. La vida segueix igual pel Penya Ciutadella i el Felanitx, que empataren a 0. Els menorquins són penúltims i els de Jaume Mut són a la zona tranquil·la. L'Esporles s'allunya una mica del descens després de golejar el Santa Catalina per 6-2. El Collerense i el Platges de Calvià varen empatar a 2. També varen repartir-se els punts el Ferriolense i el Ciudad d'Eivissa amb un 3-3.